Avui estic gravant des del pavelló Mies van der Rohe, una de les grans fites arquitectòniques, no?, de Barcelona. Mies, com sabeu, va ser director de la Bauhaus. I quan va venir aquí va escollir ell el lloc on posar aquest edifici perquè li havien donat un altre lloc. Però ell va voler estar a prop de la natura, a prop d'on es troba el Parc Espanyol, el Poble Espanyol, perdoneu. Què hem de dir, no, d'aquest edifici? Moltes coses que ja hem dit a les classes. El que passa que jo voldria, amb l'excusa d'aquest edifici, parlar del que és el funcionalisme i així tancar tot el que és el capítol de l'arquitectura racionalista. Fixeu-vos-hi que aquest pavelló, ara el veiem millor, és un pavelló que deixa l'estructura a la vista. És a dir, realment el que sosté aquest pavelló són uns pilars d'acer, que veieu molt bé aquí, no?, de secció quadrada, i hi ha una coberta plana de formigó. Això és l'estructura que Corbusier diria el dominó, és a dir, és un pilar i una coberta de formigó. És el less is more, que és una frase de Mies molt famosa, és a dir, el menys és més. Què vol dir això? Vol dir que s'elimina tota decoració i que es deixa a la vista l'estructura portant de l'edifici, no? Això és una honestedat envers l'edifici. Sempre Mies parlava de que els edificis són manifestacions, o haurien de ser-ho, de la bellesa, de la veritat, de la llum, i citava a Sant Agustí, no? Què vol dir això? Vol dir que, fixeu-vos-hi que això és com un entramat, per dir-ho així, de línies verticals i horitzontals que recorden, si teniu una mica al cap, el que seria la pintura de Piet Mondrian, per exemple. Mies estava molt en contacte amb tot el moviment neoplàstic i això són línies verticals i línies horitzontals que s'equilibren entre elles i que són en el fons l'estructura, la màtrix del cosmos, no? Al fons tot està organitzat en verticals i horitzontals. Per tant, l'estètica de Mies és una estètica idealista. Va ser criticat per alguns per ser tan idealista, tan elitista, en certa manera, i a la vegada també va ser criticat perquè aquests cubs de vidre, no?, aquests rectangles de vidre, els aplicava a tot arreu, sense tenir en compte, segons els seus detractors, no?, les nocions de lloc, qui hi anava a dintre a viure. De fet, va tenir pleits inclús, que va guanyar amb alguna que altra persona importants, no? Què més veiem aquí? L'ús dels materials. Fixeu-vos-hi quins materials hi ha. Potser des d'aquí no ho veieu, però mira, aquí potser ho veieu millor. Hi ha travertí, és un travertí que recorda el travertí dels temples grecs. De fet, jo estic asseguda a sobre d'un podi, perquè això és un podi, això, fixeu-vos-hi que té un podi, això, doncs, és un temple grec. I a Mies li agradava molt la noció dels grecs, sabia molt de filosofia, tot i que Mies no havia ni acabat el batxillerat ni tenia la Universitat d'Arquitectura, senyors i senyores. És que quan va anar als Estats Units no podia ni firmar, perquè no tenia el títol d'arquitecte. Va ser per això que es va associar amb Philip Johnson. Els materials, tornem-hi, no? Ònix, marbre verd, marbre verd i travertí, que venen de Grècia, que venen dels Alps. És aquesta apassionada passió que tenia ell, valgui la redundància, pels materials. D'on li ve aquesta passió pels materials? No només de la Grècia antiga, sinó que li ve del seu pare, que era paleta, i ell treballa amb el seu pare, que és paleta. Per tant, aquest edifici, en lloc de tenir quadres, té ònix, perquè tu fixa-t'hi quina cosa tan bonica li dona, quin valor plàstic li dona aquest ònix. I a dintre ja no diguem, no? Per què hi ha una escultura dins d'aquest edifici, que ara no puc entrar-hi, que està tancat? Els valors plàstics tan importants per mi és que havia fet una revista on hi escrivien escultors, on hi escrivien pintors. Per tant, l'arquitectura racionalista és una arquitectura de less is more, una arquitectura que no vol decoració i una arquitectura de la honestedat dels materials i de la honestedat de l'estructura. Fins la propera.